és demanar, quan tenen el poder, en aquest cas el poder municipal, és important, pensem, exercir-lo amb responsabilitat i amb actitud honesta. I quan es menteix de manera explícita i descarada i es fa de manera reiterada, no s'està sent responsable ni s'està sent, en aquest sentit, honest. En aquella ocasió, la senyora Ors ens va dir que, en referència al pàrquing de Torroja, recordeu que demanàvem que el que era tota l'ampliació que havíem fet amb el Next Generation passés a zona taronja per tal que amb la reducció del preu s'omplís, que és l'objectiu, que tingui un efecte dissuasiu pròpiament, que ara no el té perquè està buit. Ara mateix, quan sortim, si volen, el anem a veure, està buit. Y digo, solo lleva 1 mes y medio abierto y llegamos al 48% de la ocupación. Va citar el 48% de la ocupación. Y al cap d'un rato, bueno, y llavors ella diu, no se'n pot estar, diu, es normal que si usted hace una foto como hace usted en otras zonas de Tarragona, pues que esté vacío, com suggerint que jo vaig a fer la foto a l'hora rara en què està buit i no a l'hora normal en què està ple com sap tothom. Després diu, este parking de momento va a seguir en la modalidad de explotación que así empezó su gobierno. És mentida, no va començar cap model al nostre govern. El nostre govern va tenir una deliberació interna sobre si era millor un sistema o un altre. Això, vostè creu que és un prec, això? Sí. O és una Sí, moció alcalde, utilitzada en format prec? no. És que no ho acabo d'entendre. No, sí. El prec és, escolti, govern, volem que faci això, o això ens queixem. No, faig una moció i ara parlo de dades, i l'altre dia va dir vostè, un prec és un prec, aquí i en la República Popular de la Xina. Sí, alcalde, li demano, sisplau, que m'escolti amb atenció, que no Si m'interrompi. l'escolto, però clar, el portem escoltant molts minuts i el prec en si, Escolti, potser és errada meva que no tinc la capacitat suficient. No acabo d'entendre quin és el prec. Ara l'entendrà. Escolti atentament, que segur que l'entén. De totes maneres, li recordo que la consellera Ors els precs els feia 20 minuts i 25 i jo amb 5 em basto. Llavors, este parking de momento va a seguir la modalidad de explotación, ja hem dit abans, va sortir publicat, i jo era el portaveu del govern, que seria una zona taronja, i no es va publicar mai que fos una altra modalitat. Y diu que estamos en un 47%, si hay que rectificar, se rectifica, pero creo que esta moción no contempla ninguna de las realidades de esta ciudad ni beneficio para todos los ciudadanos, que se trate por todos por igual. Bé, les dades reals no són ni el 47 ni el 48, perquè alcalde, vostè va mentir a través de la seva consellera, això és el que li estic dient i li estic demanant en aquest sentit una actitud més responsable. Les dades reals són una ocupació de les 24 hores del 18%, comptant tot l'aparcament, l'ampliació i l'antic. Per tant, si veiem que l'ampliació està buida, vol dir que l'altra raonablement deu estar al doble, deu estar al 30 i pico %. Que de nit és una ocupació del 14% i de dia és una ocupació del 22%. I la mitjana diària és del, com he dit abans, del 18%. Això és un fracàs, no ens ho podem permetre. A tocar de la part alta no ens podem permetre tenir un aparcament tan gran, tan car que ha costat, tan buit. I per tant, els demano que rectifiquin, el prec és que rectifiquin en virtut del que deia aquella moció que vam aprovar, i per altra banda els demano també que no menteixin amb les dades, perquè vostès tenen una responsabilitat molt gran pel fet de que les tenen abans que ningú, i llavors aquestes dades que jo estic citant, que són les correctes, són les que em passa al seu departament, senyora Ors. El seu departament me les passa i és pel període des del 18 d'abril al 10 de maig. És un període ampli per fer-nos que són verídiques, i si no, ja et dic que anem a veure que està buit. Per tant, la dada és, si no podem dir que els percentatges, mentir explícitament i descaradament a la ciutat de Tarragona amb aquests percentatges quan som al govern de Tarragona, ni podem dir que les zones verdes i blaves són una imposició de la Unió Europea o una imposició de la zona de baixes emissions que no existeix encara, ni del pla de mobilitat que no està aprovat, quan, com s'ha vist, era una decisió política que després l'han refet perquè hi havia eleccions. Gràcies.